ja ben experimentat. Als 38 anys, en Dani González li ha arribat ara l'alegria esportiva més gran de la seva vida. El navarrès de naixement i eivissenc d'adopció va acabar el 20è de la general al Campionat d'Europa d'Ironman a Frankfurt i, el que és més important, campió del grup d'edat dels 35 als 39 anys, amb un temps estratosfèric de 8 hores i 51 minuts. Ni ell s'ho acabava de creure. Y a falta de 3 kilómetros, pues adelanté a un chico que llevaba las mismas pulseras que yo, 4 pulseras, que ya entrábamos a meta, y a los 200 metros así hubo un chico que me miró y me dijo: vas primero de tu grupo de edad. La sensación de llegar a meta cuando vi 8:51 en el marcador, pues fue una emoción increíble. Per preparar i completar una prova tan i tan dura, s'ha d'estar un poc boig. Eso, pues, prácticamente cada día me lo recuerda mi mujer. Muchos días salgo de nadar a las 10 de la noche y a las 6 me está tocando el despertador para ir a correr. No només s'ha d'estar fort de cames i de pulmons, també d'esperit. La cabeza es más del 70% de una prueba. Si toda la mentalidad es positiva, el cuerpo yo creo que te responde. Després de participar al mític Mundial de Hawaii el 2012 i aquesta medalla continental, ara què? He ido al Mundial y he bajado de 9 horas. Ahora ya no sé qué más puedo pedirle a Ironman. De segur que ja està pensant en el proper vol cap a un altre home de ferro.